Per apropar-se a la realitat de l'Índia, Senegal i Bolívia, s'ha creat el Bagul de la Cooperació, un material pedagògic amb el que s'ha treballat amb els alumnes dels casals d'estiu municipals. L'Índia, Senegal i Bolívia són els països que representen millor la cooperació que actualment s'està portant a terme des de la ciutat. El Bagul de la Cooperació consta d'una àmplia tipologia de materials per poder treballar i aprendre aspectes relacionats amb la seva cultura. Proposa i explica on són aquests països, com són la seva gent, de quina manera aprofiten els recursos naturals, com s'organitzen, aspectes que són claus per fomentar el coneixement i millorar la convivència. Els Andes estan a Bolívia, sí? Per tant, has de buscar alguna fotografia que s'assembli a la gent de Bolívia. La mare què li passa? Que té les mans lliures. I mentre té les mans lliures, doncs se'n va al mercat, se'n va a l'hort, se'n va a comprar, fa el dinar, va al pou a buscar l'aigua. Al Senegal és molt més prima, a Bolívia fa fred. I a més, aquí el porten diferent. Unes teles gruixudes amb franges de colors molt vius que, a més, els hi serveixen d'abric. Les coses, fixeu-vos que les coses tenen més d'una funció, estan molt ben pensades. Per què deu servir això? Posar-s'ho. Per posar-s'ho, molt bé. No és tan llarg, perquè si una dona és més grassa... El material pedagògic l'ha elaborat el Consell Local de Cooperació amb la col·laboració de la Universitat de Vic per oferir-lo a les escoles tot proposant que realitzin unes jornades dedicades a la cooperació. Més de 80 nens i nenes dels casals de les escoles Guillem de Montrodon, Sínia, Estel i Andersen han treballat la realitat d'aquests països que tenen molt més propers del que es pensen degut a la diversitat actual que hi ha a les escoles i als carrers de la nostra ciutat. Doncs això és un sari. Sí. El djembe hem dit que era de l'Àfrica, la flauta andina d'on deu ser? De Bolívia. De Bolívia, perquè és la zona dels Andes, Hem fet aquesta activitat per entrar una mica en aquests 3 països. Espero que us hagi agradat molt i ara, si voleu, podeu remenar una mica tot això.